Hola, em dic Cona Invernó i us explicaré el llibre d'Isadora Amon i la poció rosa. L'autora i la il·lustradora és la Harriet Muncaster. Tracta de que a l'escola la professora els hi diu que el dilluns faran un examen, però la Isadora Amon no ho vol fer-ho i busca una manera per no hi anar-hi. Però aquest llibre m'ha agradat molt perquè ensenya que és millor fer-ho que fins i tot que surti malament que no provar-ho. Adeu i espero que us hagi agradat.